Al mes de novembre del 1974 organitza una trobada multitudinària a Montserrat, on es reuneixen més de 6.000 socis, penyes i simpatitzants per fer un dinar de germanor, assistir als parlaments de l'abat Cassià i reivindicar els valors més importants del barcelonisme. Els actes de celebració van servir per dotar el club d'un himne propi que arrelés definitivament en el públic. Amb text de Josep Maria Espinàs i Jaume Picàs, la música es va triar mitjançant un concurs obert a tots els ciutadans. Finalment, la versió guanyadora va ser l'obra de Manuel Valls, tot i que es van introduir alguns canvis en la versió definitiva, com ara els 3 aplaudiments, per facilitar la participació del públic. El resultat el podem escoltar encara avui a l'estadi. Tot el camp, el nou, tot el camp. És un clam. Som la gent blaugrana. És muy bueno. Tant se val d'on venim. No me sale ahora, no me sale. Sí, del sud o del nord. No me'n recordo. I ara estem d'acord, Una bandera en sa germana. Blaugrana al vent. Més? No, home, només no. Un crit valent. I... Tenim un nom, el sap tothom? Què? Barça. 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 Fins aquí. En sé més, no? Però la vergonya. Durant la dècada dels 60 i 70, el mite emergent del Futbol Club Barcelona va ser aprofitat pels membres de la Nova Cançó per esmentar el món blaugrana en algunes de les seves cançons. Autors com Delfí Abella, Guillermina Mota, Serrat o La Trinca van immortalitzar clàssics com Temps era temps, Jo soc barcelonista o el satíric 1, 2, 3, botifarra de pagès. 14 anys de passar gana, 14 anys d'anar fent figa, potser sí que eren molts anys, 14 anys sense una lliga. 1, 2, 3, botifarra de pagès. Quan la cosa no funciona, no ens ve pas de 100 milions. I com que la bossa sona, hem portat a Barcelona les millors cuixes del món. Si tot va millor que abans, que estar duros no ens espanta. Ja ho diem els catalans, que pagant Sant Pere canta, amb permís dels capellans. El 22 de setembre de 1998, i amb motiu del centenari del club, al Palau de la Música Catalana sonava per primera vegada l'himne del centenari, compost per englobar tot el simbolisme del club, no només l'esportiu, sinó també el cívic i cultural. La primera estrofa d'aquest himne del centenari fa referència a la ciutat de Barcelona, la segona a Catalunya i la tercera al Futbol Club Barcelona. Les primeres lletres de les 3 estrofes, F, C i B, formen les inicials del club. Som els herois d'un Bragà ardit que és lluita i joc tot el plegat. Visca el futbol, joc enriquit amb ressonàncies de combat. Visca el futbol, que és un plaer, i com a lluita, un ideal. Ell ha creat el bloc d'acer que el nostre club farà immortal. Esport i pàtria ens han juntat en abraç de fortitud. Per això, portem de la ciutat de Barcelona nom i escut.